A vosaltres per convidar-me. Em puc emportar a la Judit un moment? Ui, que li vull dir una cosa. Un moment molt ràpid. Vinga, doncs vine amb mi, Judit. Què vols que fem nosaltres? Vine aquí, vine a les mamelines del plató, perquè aviam. En uns minuts del programa parlarem d'un concepte que suposo que el podcast teu t'interessarà. Saps què vol dir la sologàmia? No. Hi ha molta gent que s'està casant amb ella mateixa. Ui, ui. Com et quedes? Crec que conec una persona que ho va fer. Coneixes algú que ho va fer? Sí, crec que sí, però no puc parlar, de qui és. És amic teu, amic teu. Conegut, conegut, conegut. Ostres, doncs mira, ara al plató, al programa, parlarem d'això. Gràcies, Judit. A vosaltres. Però és que la curiositat d'això hi és que el diccionari no té encara definició. Anem a veure aquest grafisme perquè, si ens volem informar sobre la sologàmia, gràcies, Judit, ens hem d'informar a través dels diaris, de la premsa. Què és la sologàmia? Doncs aquí veiem, sologàmia és la moda de casar-se amb un mateix. La sologàmia, casar-se con una misma, con uno mismo o una misma, està de moda. O la sologàmia, el nuevo matrimonio, per exemple, expliquen el cas de la Nerea, està casada amb ella mateixa davant de 300 testimonis. Moments virals que fan que parlem avui d'aquest nou concepte. Què és la sologàmia, Helena? Tu com et quedes després d'escoltar això? Jo, això és la primera vegada que ho escolto. Sí. I em sembla com molt curiós el saber i l'entendre. Sí. O sigui, jo vull entendre. Clar. El perquè, perquè per mi, bueno, és el que dèiem, soc una altra generació. Exacte. I per mi això és més estrany. És aquest l'objectiu de la secció que avui estrenem al Sense Control, perquè avui comencem una secció nova gràcies a la Lara Amores. Què tal, com estàs? Benvinguda. Què tal, Lara? Hola, molt bé, i vosaltres? Molt bé, gràcies. Benvinguda al Sense Control. Tu cada dues setmanes ens portaràs diferents conceptes de l'amor modern, no? I més que res, l'objectiu d'això és que la gent entengui que ha canviat la forma de relacionar-nos, oi? Doncs sí, perquè abans teníem una agenda vital que era fer-se gran, casar-se, tindre fills, i era una roda. Mm. I ara no tenim monogàmia, que és estar amb només una persona, sí. Les relacions no són sèries, i és una bola que es fa molt gran. Mm. Totalment. Avui ho hem anunciat a l'inici del programa, Helena, tindrem un testimoni exclusiu. Es tracta del testimoni de la Mariela, ella és d'Argentina i s'ha casat amb ella mateixa. És un dels únics casos en el món que sigui efectiu casar-se amb un mateix, perquè molta gent ho ha fet però s'ha acabat divorciant amb ell mateix. Però abans de res, abans de rebre aquest testimoni en directe, que el tindrem en uns minuts, Lara, tenim la participació avui també a la taula del Sergio Lara, psicòleg. Què tal, com estàs? Benvingut. Hola, Sergi, què tal, com esteu? Encantat que estiguis amb nosaltres. Tu ens donaràs la part més tècnica, la part psicològica, de la manera de relacionar-nos, perquè ha canviat, oi? Bueno, ha canviat la forma de relacionar-nos com ha canviat la forma de viure. I al final hem d'entendre que la psicologia al final abarca com ens comportem i com pensem i com el nostre entorn ens influeix a la nostra forma de viure i a la nostra forma d'adaptar-nos, no? Quan no hi ha una bona adaptació, hi ha un problema psicològic, normalment. Totalment. Llavors, això forma part d'aquesta adaptació. Exacte. Lara, tu ho deies, ha canviat la nostra rutina i això ha repercutit en la nostra manera de relacionar-nos, oi? Sí, perquè abans, doncs, era això que he dit, coneixes una persona amb 18, 20 anys, decidies que volies passar tota la vida amb aquesta persona i ara doncs, hi ha com molts tèrmins, en anglès tots, ghosting, situationship, love bombing, que ens fa cert que no, la gent no vol comprometre-se. Clar, que ha perdut aquelles ganes de dir jo vull compartir la meva vida amb una persona. Això ja ha desaparegut. Sí. Clar. Ara doncs, hi ha el ghosting, que és fantasma en català i és passar d'una persona fer veure que ja no existeix i ja està. No. Cada setmana que vinguis aquí al programa desglossarem una miqueta algun concepte diferent. Avui és el cas de la sologàmia, que us dic a tots dos, és un terme que encara no està definit pel diccionari, ho veiem ara a la pantalla, no té cap definició per si, i a més, té un buit legal, no té recorregut legal en aquest cas. Bueno, en realitat, quan parlem de sologàmia, jo crec que no té un recurs legal perquè en realitat és algo molt simbòlic. És que al final, i amb tot el respecte, és un Juan Palomo. Jo me lo guiso, jo me lo como. És a dir, sí, és per podríem, tu mateix. Podríem dir-ho d'aquesta manera. Al final és una persona que fa un compromís amb si mateixa i que per ella té importància, vull dir, no hem de dir si està bé o està malament, no? No, no, és una necessitat d'una persona. És una opció més. És una opció, i en aquesta opció, d'alguna manera,
simbòlicament, que és una part del matrimoni, no? Perquè el matrimoni té molts apartats, no? La part legal del que significa, no? El contracte que signes i el que repercuteix, hi ha una part que és simbòlica, no? Hi ha aquesta part simbòlica d'amor, de respecte, d'entrega, jo crec que és la que s'agafa en aquest concepte, no? Jo em vull entregar a mi mateix, vull ser amorós a mi mateix i vull cuidar de mi, clar, no? Però una mica, a mi el que m'agradaria parlar també és una mica com ha canviat aquesta forma de relacionar-nos tenint en compte els nostres exemples de la nostra família, no? Els nostres avis, per exemple, els meus, per exemple, porten tota la vida junts. Això ja no passa. Una parella d'avui en dia dura 10 anys i ja és massa, no, Lara? O un any o uns mesos i dius, ui, porto 6 mesos amb aquesta persona, que fort, perquè ara està tot això de l'amor propi, que abans, per exemple, la meva àvia no sabia el que era l'amor propi. Era l'amor que tu donaves, que donaves tot per l'altra persona. I ara està l'amor propi, també tenim les xarxes socials, els selfies, que tot això ha donat com... Influenciat d'alguna manera. Sí, totalment. Però mira, jo tinc... Digues. Jo tinc una petita controvèrsia, no? Perquè abans parlàvem que dèiem que la gent no accepta el compromís, és cert, no accepta potser una relació llarga o li costa, però sí que hi ha un desig. Sí que encara hi ha aquesta cultura del desig de trobar l'amor, de trobar el benestar. Una altra persona. I jo m'ho trobo a consulta moltes vegades, no? Persones que senten aquesta dicotomia de dir, em costa arribar a un compromís, em costa l'adaptació als Tinders, a les xarxes socials, no? al fast food, no? Al fast consum. Però després, internament, hi ha un desig. Clar. De sentir-se estimat, hi ha un desig d'estimar... Però això és natural, no? Això va amb l'ésser humà. Sí, i tant, i tant. Però jo vull entendre una cosa. La sologàmia, et cases amb tu mateix, però no tens contacte amb ningú? Això jo crec que és una de les preguntes que li voldria plantejar. Exacte, perquè Lara, tenim avui un testimoni inèdit. Explica'ns qui és. Tenim una entrevista amb una noia que es casa per segona vegada amb ella mateixa. Dos vegades amb ella mateixa? No, la primera vegada es va casar amb una altra persona, va divorciar i ara es casa amb una altra persona. Exacte. La saludem a aquesta hora, és d'Argentina. Mariel, muy buenos días. ¿Cómo estás? Hola, ¿cómo están? Gracias por estar con nosotros. Sabemos que el cambio de hora os afecta porque aquí son la 1:40 y son las 9:40, ¿no? 9:40, sí, exacto. ¿Cómo estás? Bueno, gracias a ustedes por querer saber un poco más de mi proceso, digamos. Claro. A ver, lo hablábamos ahora. La sologamia es casarte con una miss, contigo misma, ahora nos explicarás tu historia, pero ¿puedes tener relaciones con otra gente? En realidad, yo no... La sologamia es un término que surge y que no sé de dónde surge, pero que yo no lo sabía, inclusive cuando me casé conmigo. De cualquier forma, yo lo planteo como una cuestión de amor propio, como decían recién. No es excluyente de otras personas, de otro, porque tampoco es una cuestión legal, como decía también una de las personas que estaba hablando. Mariel, si te parece, hay un poquito de un sonido raro en la conexión, si te parece lo arreglamos y ahora conectamos contigo, pero aquí a la taula, dèiem, és una manera de demostrar-te amor propi, segons diu la Mariel. Ara intentarem arreglar aquest problema tècnic, no? Com ho valoreu vosaltres? Bueno, jo penso així, perquè també parlàvem dels tipus de relacions que han canviat. Vull dir, si ens trobem en una relació monògama, una relació oberta, una relació al pluri... Com es diu? Poligàmia. ETC, vull dir, al final, quan et cases amb tu mateix, també el contracte que estableixes amb aquest casament, el firmes tu amb tu mateix. Però al final és un compromís de tu mateix. És un compromís d'amor propi, d'estimació. No, jo ho sento amb la ignorància que tinc, però no sé si cal un matrimoni per tindre un compromís amb tu mateix. És a dir, no sé quin... Clar que hi ha un buit legal amb això, perquè no és lògic. Sobre paper, el que ens diuen els experts és que és estar solter. Clar, és estar solter. No hi ha cap contracte que digui m'he casado conmigo mismo. Però aquí torno al mateix. Si no ho jutgem, vull dir, necessitat no n'hi ha, jo no la tinc, m'imagino, tu tampoc, però per ella segurament hi ha aquesta necessitat. Hi ha aquesta necessitat perquè per ella aquesta part simbòlica de casar-se en si mateixa és un compromís. És un compromís que jo m'imagino, si rasquem una miqueta, ella està separada, segurament hagi viscut relacions
on creu que no s'ha cuidat, que no ha dit que no ha posat en primera opció les seves necessitats, i jo crec que des d'aquí probablement és des d'on ella arriba aquest compromís de sologàmia. El sologàmia com a concepte, com a matrimoni, no crec que arribi mai a un terme legal. Clar. Vull posar sobre la taula, i ara connectem amb la Mariel, però vull posar sobre la taula algunes dades perquè, segons els experts diuen, aquesta forma de casar-se amb un mateix pot anar a l'alça en els propers anys, ja que en tot el món hi ha 277 milions d'habitatges unipersonals, és a dir, que només hi viu una persona. Per tant, això pot anar relacionat perfectament a casar-se amb un mateix. Creieu que té relació, Lara? Jo crec que sí. Per exemple, a Corea és molt... Bueno, el més normal és que la gent visqui en un apartament sola. I jo crec que a Espanya encara no, però en uns anys passarà això també. Perquè com que tens moltes hores de treballar, poques hores d'estar tu mateix sol, i la gent ja és com, bueno, és que no em cal ninguna persona més, vull estar jo sola. Perfecte. I en Netflix o qualsevol cosa. Clar. Saludem a la Mariel ara sí. Mariel, buenos días, volvemos a tenerte en directo. Como decíamos, un acto de amor propio, ¿verdad? Exacto. Y de haber, no es excluyente de amar a un otro, yo creo que es al revés. Que primero uno se debe amar uno, y aceptar uno, y a partir de ahí va a poder dar lo mejor al otro, y también cómo quiere uno ser amado, digamos. Claro. Porque por ahí cuando uno se casa más joven, se casa con otros mandatos o con otras presiones. Entonces este acto es un acto que yo le recomendaría a todo el mundo, porque es amarse a uno para poder ser mejor con el otro. Claro. No es excluyente, digamos. ¿Le podría hacer una pregunta? Sí, sí, andaban. ¿Cómo has llegado a este punto? Quiero decir, porque tiene mucho sentido lo que dices, ¿no? Lo de quererse, lo de amarse a uno mismo, lo de tener tú, bueno, esa necesidad. Pero yo me imagino que uno llega ahí muchas veces desde el dolor, desde haber sentido que no te has querido o que las cosas no han ido del todo como esperabas. No sé si es tu caso. Bueno, yo no tengo grandes dolores en cuanto a los dos, pero en realidad sí, de repente es como que tienen muchos procesos propios, y en esos procesos uno se va conociendo y se va encontrando. Nos hace muy difícil entender esta conexión. Si te parece que te llamen por teléfono y al menos sin verte, que escuchemos la voz bien y entendamos un poco tu posición, porque no estamos entendiéndola mucho. Los compañeros te llaman en un momento por teléfono y entras en directo. Pero ahí te llaman. Lara, ara seguirem, respondrà la pregunta, sí. Li tornes a formular, però Lara, a mi el que em sorprèn és que la Mariel s'ha casat amb ella mateixa, però prèviament, com havies dit, ja s'havia casat amb un home, no? Sí, això... De forma normal, sí, sí, habitual. Que es va casar quan era més jove, es va divorciar, i ara ha decidit casar-se amb ella mateixa. Clar. Podem reflexionar que és perquè ha vist el panorama. Clar. No li ha agradat i ha dit, doncs mira. O perquè a lo millor, és que jo ho tradueixo d'una altra manera. Jo tradueixo de que potser ha tingut uns anys llargs de matrimoni que s'ha donat i s'ha oblidat a ella mateixa, i el que vol és un compromís de ara ja no em deixaré jo l'última. Que llavors no crec que sigui un matrimoni amb ella mateixa. Jo crec que és pues, això, un compromís de dir... És com si jo em digués, Helena, no permetràs que ningú més t'anul·li. Però no vol dir que jo no estimi amb una altra persona. Clar. No? No ho sé, eh? No, jo crec que pot estimar... Bueno, de fet, quan tenim un matrimoni o tenim una relació, també estimem altres persones. Clar. Tot i que no formin part de la relació, no? Clar. Depèn... Ho has dit molt bé. És un pacte, el que dèiem, no? La part simbòlica del matrimoni, no? On ha arribat... I ara posar-ho en marxa no crec que tingui un compromís més enllà que aquest cuidado, no? Del cuidar-se sí. Mm-hmm. Però és que potser, potser la paraula... No ho sé, jo quan vaig sentir la primera vegada el... No, entrevistarem una persona que s'ha casat amb ella mateixa. Clar, aquesta definició pot...
pots pensar d'una altra manera, pots pensar... Bueno, bueno, que egocèntrica, no? Sí. Pots pensar això. Sí. També pots pensar com dient... Ostres, ho sento, però pots pensar... No sé si està gaire bé. No, no, però per la frase que és. Llavors, potser s'hauria de com canviar aquesta frase, no? De dir... Bueno, pues s'ha compromès amb ella mateixa, no? A la vida. Es pot fer des de un altre tipus de nominació, però jo crec que el pes que té el matrimoni és precisament el que aquest tipus de persona necessita. No? Pot ser des de, no sé si és egocèntrica, si és una persona que necessita un foco, no? Que se li vegi... No ho sabem, no? Perquè... Que jo no dic, jo suposo que la... Jo dic que la frase sembla... Hi ha molta gent que un matrimoni no li agrada que hi hagi molt invitats i que sigui algú molt íntim, no? Aquí m'imagino que ell el que necessita és que la gent sàpiga què ha fet aquest compromís, perquè això li dona pes el que ella fa. Ara bé, hi ha la dicotomia del que deies tu, que és molt interessant. Jo em puc estimar a mi mateix. Clar. Ha estat casat, tenia una relació monògama... Sí, tens l'obligació d'estimar-te. Ho deia, sí, no? Clar. Sí, però sembla que, i ho deies tu ara, Lara, que sembla que es perdi una mica la... que sigui tan present quan et cases, no? Una mica sembla que perdis la llibertat quan et cases amb una altra persona. O molta gent és el que sent, Molta gent que es casa és el que diu, ostres, ja no puc fer res. Però això és educacional. Una mica, Lara. Això és educacional, té molt a veure amb el cinema, el que ens ha ensenyat, amb la religió... El context que hem vist. Amb Disney i amb la religió, no? Exacte. Sí, totalment. Ara bé, una relació sana, clar, no sé, no ha de ser una presó, un matrimoni. Però és que de vegades el matrimoni, les mateixes persones la pifien. Ni necessari. Sí, perquè tu vols que allò funcioni, no? I tu vens una pel·lícula. Tu estàs venent una pel·lícula a l'altra persona. Li estàs dient que, bueno, que... Què vols? Truita, patata per sopar? Jo te la faig. Què vols? Que anem al parc a passejar? Anem. O sigui, et vas donant, fins que hi arriba un moment que t'has donat tant que no et reconeixes a tu mateix, perquè dius, ui, i jo? M'he descuidat. Clar. Llavors és quan comença una altra vegada la distància aquesta de dir, bueno, és que m'he deixat completament. Clar, Lara, digues. No? També és que hem vist moltes pel·lis romàntiques que ens han venut tot això de... Totalment. Tu has d'entregar-te a l'altra persona, només has d'estar en aquesta persona, vius amb aquesta persona, ho fas tot amb aquesta persona. Igual també t'agrada anar els dijous per la tarda a Pilates i tindre un moment per tu mateixa. És que jo crec que amb una parella és obligatori que cadascú tingui el seu espai. Sí, i que tu tens els seus amics, jo tinc els meus amics, ens ajuntarem alguna vegada tots. Això és la teoria, Helena, això és la teoria i potser tu tens molt clar, però molta gent, suposo que tu com a psicòleg a la consulta t'ho trobes, però tu com a psicòleg a la consulta t'ho trobes de dir, ostres, que hi ha molta gent que es pensa que ha perdut la llibertat i molta altra gent que motiva la seva parella a perdre-la. Sí, i gent que la perd perquè està acostumat a que el matrimoni o una relació ha de funcionar d'una manera que no és viable. I aquí és... Jo de vegades, moltes vegades explico, no? Primer, que patir no és estimar. Perquè moltes vegades s'ajunta el com estic patint quan t'estimo. No? Això d'una manera. I això també ens fa estar pendent de l'altre. I després, per una altra banda, també dintre de les relacions, quan dius la meva parella està disfrutant i no està amb mi... Com una falta d'estimació. Tenim a la Mariel, l'he hagut de trucar amb el meu mòbil perquè sembla que... Hola, Mariel, ¿cómo estás? Buenos días. Ahora sí que te escuchamos. Sergio, tú volies fer-li una pregunta, oi? Sí, le pregunté por un lado cómo llegó hasta este punto de casarse consigo misma, si fue desde la falta de sentir que no se había querido o que en algún momento se había abandonado. Y por otro lado... bueno, a la práctica, ¿qué compromisos han cambiado? Bueno, es un proceso, por supuesto, llegar a esta decisión, pero hemos sentido que nos hemos abandonado o hemos tomado elecciones por ahí, por otros, ¿no? No tanto por nosotros mismos, sino por complacer a otro.
Y entonces, bueno, a lo largo de todos estos procesos, de haber aprendido mucho, lo que yo vi es que era bueno escucharse uno y saber poner límites y saber poder aceptarse. Y todo ese aprendizaje, digamos, no es que yo no crea que... Yo creo en el amor, digamos. Entonces es como que no es que estoy cerrada a eso, ni tengo ningún tipo de resentimiento con eso, sino que es una decisión de primero amarme yo y a partir de ahí ser la mejor versión también para un otro, ¿sí? Y también para poder enseñarle al otro qué es lo que uno quiere como amor, digamos, también. Es como vincularse mejor, eso sería la idea, empezando por uno. Ese matrimonio o ese acto simbólico del matrimonio? ¿Nos oyes? ¿Nos oyes? Recién se silenció. Sí. Que me digan los compañeros cómo hay que hacer esta conexión, porque yo, sinceramente, no lo sé. Pero porque pensábamos que el Skype iba a ir bien. ¿Ahora nos oyes, Mariel? Yo los oigo ahora, sí, perfecto. Sergio, di. Bueno, te preguntaba, Mariel, si ese acto de matrimonio, ese acto simbólico de casarte contigo, te ha ayudado. ¿Ha habido un antes y un después o ha sido importante para ti para que eso se asiente? Como dijiste vos, es un acto simbólico, no tiene una legalidad, digamos, y es como un acto psicomágico. Bien. Un acto psicomágico es cuando bueno, hacemos un juego de rol o un o pasamos por un experimento que nos hace poner en esa situación y que de alguna manera simbólicamente nos ayuda. Jo, al final hem perdut la connexió amb la Mariel. Li agraïm molt que s'hagi connectat des de l'Argentina, a vosaltres dos també. M'agradaria veure les imatges del casament de la Mariel, que ens les ha fet arribar ella mateixa, ens ha donat permís per emetre-les. Aquí la veiem, eh? Al final, la festa també és el que es fa viral a les xarxes. Molta gent vol fer això, vol casar-se amb ella mateixa o amb ells mateixos per aquests moments, no? Per la celebració. Com valoreu la celebració, per exemple? Aquí veiem a la Mariel, però aniran sortint imatges del casament, al final. A mi m'encanta i m'hagués agradat preguntar-li què tal una celebració amb ella mateixa, què va pensar la seva família i quina festa vam fer. Clar, al final aquí veiem aquesta celebració. Jo crec que amb el que em quedo és amb el que a l'entrevista prèvia que li vam fer a la Mariel abans de tenir-la al programa era... No quiero entrar en el chiste, ¿no? Una mica de lo que es casarse con ella misma, sino en el fondo, que es l'amor propi que hem pogut veure. Bueno, és el que et deia, que la frase pot donar peu. Exacte, a pensar coses que no... Ens agraden els titulars i ens agrada generar polèmica. Clar. Totalment, totalment. Té el seu perill i és això. Gràcies, Sergio, Lara, psicòleg, per estar avui amb nosaltres. Lara, amores, gràcies per estar amb nosaltres, per portar-nos aquest concepte. Nosaltres tornem demà a les 12. Molta atenció, perquè demà sí que l'Helena estarà molt atenta perquè li passarà una cosa increïble. Marxo igual, eh? Increïble. Fins demà. Adéu.